Hola! En aquest vídeo vull parlar sobre l'estiu i què faig jo normalment a l'estiu i donar-vos una mica de vocabulari per les vacances. Com sempre, podeu activar els subtítols aquí sota, els podeu activar en català o en anglès, d'acord? Perquè sigui una mica més dinàmic, us posaré algunes fotos i així és més divertit i més fàcil d'entendre. Doncs va, som-hi! Doncs a l'estiu fa bastanta calor, normalment, fa sol i normalment és típic anar-se a banyar. Per exemple, aquí on visc jo, a Alemanya, és molt típic anar al llac a banyar-se perquè no hi ha platja a la vora, no? Molta gent també va de vacances a altres països per anar a la platja o també al nord d'Alemanya també hi ha algunes platges. Sí, també és veritat que hi ha gent que no viu a prop de la platja i té, per exemple, una piscina. I quin vocabulari necessitem quan ens anem a banyar? Doncs necessitem una tovallola per eixugar-nos i també per si volem estirar-nos i prendre el sol. I per prendre el sol necessitem crema del sol, sí, perquè és bastant perillós prendre el sol i la crema solar ens protegeix. També una cosa que va molt bé són les ulleres de sol i el que a mi personalment em va molt bé és un barret. Hi ha gent que porta barret o hi ha gent que porta gorra, perquè si no, a mi el que em passa és que si estic molta estona al sol tinc mal de cap. Sí. Llavors, m'agrada molt anar a la platja, però sempre he de vigilar amb el sol. Per això sempre intento anar ben preparada. Llavors, una cosa que m'enduc també sempre és el meu llibre electrònic, perquè hi tinc diversos llibres i bé, els llibres electrònics a mi m'encanten perquè realment hi pots tenir 1000 llibres, no pesen i està bé. Jo la veritat és que sóc fan dels llibres electrònics. De fet, ja vaig fer un vídeo sobre aquest tema, que us el deixo aquí, que és en anglès. Sí, llavors molta gent, aquest any potser no, pel tema del coronavirus, però molta gent a l'estiu va de vacances. Doncs va a visitar alguna ciutat o visita algun altre país i bàsicament viatja, coneix llocs nous o també hi ha gent que té un lloc fix on va de vacances perquè té una segona residència o perquè simplement s'ha acostumat a fer vacances a un lloc i li agrada tant que sempre torna a aquest lloc, no? Sí. Vosaltres com ho feu? Com són les vostres vacances? Per exemple, hi ha gent que li agrada fer unes vacances molt actives, veure tots els llocs turístics que hi ha i no parar. Doncs hi ha gent que, per exemple, li encanta comprar-se una guia turística i veure-ho absolutament tot, o gairebé tot. En canvi, hi ha gent que diu, ostres, jo simplement vull passejar, menjar les coses típiques d'aquest lloc i descansar. O hi ha gent que fins i tot va de vacances i està 10 dies en un hotel, descansant, banyant-se a la piscina, prenent alguna cosa. I jo la veritat és que no sóc ni així ni aixà, o sigui, m'agrada la combinació. M'agrada veure coses, ser activa, per exemple, fer alguna excursió, però també m'agrada algun dia no fer res, estirar-me allà a la piscina, llegir el meu llibre, estar tranquil·la. Vull dir que m'agrada la combinació perquè també penso que quan tornes de les vacances has d'haver descansat. Si ho vols veure absolutament tot, al final acaba sent una mica estressant. Sí, i és com, tinc la llista, molt bé, ja ho he fet tot. No ho sé, és la meva impressió, però això també depèn molt de la persona realment. Vosaltres com sou en aquest sentit? Quin tipus de vacances us agrada fer? O què feu a l'estiu en general? Ho podeu escriure als comentaris. Si us ha agradat aquest vídeo podeu deixar un m'agrada i podeu compartir-lo si coneixeu a gent que està aprenent també el català. D'acord? Això m'ajuda molt a fer créixer el canal i també a millorar el meu contingut. Perquè si la gent ho comenta, si la gent diu, ostres, Laura, podries fer això, podries fer allò altre,
m'ajuda molt a millorar i a crear millors continguts. D'acord? Molt bé, doncs si no us heu subscrit encara us recomano que ho feu i res, fins molt aviat. Espero veure molts comentaris vostres. Adeu!